Van haver d'esperar gairebé un mes, però dissabte va ser el dia de la reobertura, després que els centres d'estètica haguessin de baixar novament la persiana a causa de les mesures per aturar la nova onada de Covid-19, dissabte van poder tornar a aixecar la persiana. Les sensacions són variades. He trobat a faltar una explicació, no? Realment, de sanitat, que ens digui el per què els centres d'estètica han hagut de tancar i s'ha de tancar, i per què després podem obrir. Jo penso que quan no hi ha una explicació és perquè realment no n'hi havia. La idea era que en principi podíem obrir divendres, i ja totes amb moltes ganes ja de tornar a estar amb els nostres clients, doncs ens vam haver d'esperar fins avui perquè la normativa doncs sortia aquesta matinada. Llavors, doncs, ja un cop ha sortit, doncs avui és el primer dia que ja podem venir a treballar amb moltes ganes de poder atendre els nostres clients. Doncs sí, jo vaig ser de les últimes que vaig venir, i evidentment quan vaig rebre la notícia de que podien tornar a obrir vaig ser de les primeres a voler venir, perquè és que em va saber molt de greu. Vèiem com treballaven, com portaven les mesures totes perfectament, i sap molt de greu veure com empreses així han de tancar. Per altra banda, els bars i restaurants representen l'altra cara de la moneda. El Carrilet ha decidit oferir menjar per emportar per tal de no aturar la seva activitat. Decidit perquè la cosa s'estava allargant massa, es convertirà en insostenible, i llavors, més que res per la gent, per la maquinària, tot plegat, que no perdin l'hàbit d'anar consumint fora. Llavors hi ha el tema que econòmicament és inviable aquesta situació, i crec que no s'estan fent bé les coses. En tot cas, els dos sectors han sigut crítics amb la gestió de la pandèmia i demanen, sobretot, que hi hagi coherència.